la xarxa Natura 2000 de la Unió Europea. La biodiversitat d'Europa està seriosament amenaçada. Els espais naturals han vist reduïda la seva extensió i s'han quedat aïllats uns d'altres a causa del creixement dels països i a l'impacte de les activitats humanes. La Unió Europea ha decidit fer front a aquesta alarmant pèrdua de biodiversitat i unir les figures de protecció de cada país en una sola xarxa d'espais protegits que garantirà la conservació d'un nombre representatiu de tots els ecosistemes del continent. La xarxa Natura 2000 és el conjunt oficial d'espais protegits de la Unió Europea, la finalitat del qual és assegurar la supervivència a llarg termini de les espècies i hàbitats més amenaçats d'Europa. Esta xarxa, creada el 1992, agrupa dos tipus d'espais. Les zones d'especial protecció per a les aus, ZEPA, designades per a mantindre una superfície suficient per a totes les espècies d'aus, i els llocs d'importància comunitària, LIC, amb els hàbitats naturals o també les espècies de flora i fauna d'interès comunitari. A Europa hi ha més de 5.000 ZEPA i més de 21.000 LIC. A la Comunitat Valenciana, vora el 30% del territori està proposat com a lloc d'importància comunitària. El Parc Natural de l'Albufera està considerat zona d'especial protecció per a les aus i està proposat com a zona LIC.